És un plaer per tots nosaltres estar avui aquí a Barcelona. Benvinguts a l'Apolo, benvinguts a Tercera Via, que ho disfruteu molt. Gràcies! Gràcies, gràcies. Benvinguts a aquest breu... cada dia per trobar Bueno, només vull recordar, per la gent que ha vingut nova i que no havia estat aquí, hi ha un concurs de fotografia per tota la gent que tingui càmeres o mòbil que faci fotos. Les podeu enviar a foto@terceravia.com. Quasi l'arreu del món. I no veig a qui em vaja. Recordo les dades de campana fumant, rient, parlant. Com era abans de i estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres. Bé, ara tornem animant.